Som-hi! L'Observatori per la Igualtat inicia la seva activitat al febrer del 2005, centrant la seva acció principalment en l'anàlisi de les desigualtats a l'educació superior, concretament a l'estudi i la diagnosi del sexisme i les desigualtats per discapacitat. Desenvolupa la seva tasca a la UAB per tal de proporcionar dades a la comunitat sobre la situació de les desigualtats al campus i s'adreça a tots els membres de la comunitat, PDI, PAS i estudiants. Té un caràcter transversal i abasta tot allò relatiu a les polítiques d'igualtat, justícia i solidaritat. El seu camp d'actuació s'orienta preferentment als col·lectius que es puguin veure desafavorits per raons de sexe, d'incorporació a noves cultures i societats i per qualsevol tipus de discapacitat i situació econòmica i social. Les tasques que desenvolupa l'Observatori, entre moltes d'altres, són la realització d'estudis diagnòstic, el disseny d'indicadors i l'elaboració de propostes de plans d'actuacions en l'àmbit de la desigualtat per raó de gènere i discapacitat. En aquesta línia també s'encarrega de l'avaluació del grau d'aplicació dels plans d'igualtat. Els plans d'actuació de la UAB poden ser definits com un conjunt ordenat de mesures o accions adreçades a millorar la situació d'aquells col·lectius que es poden veure desafavorits per raó de sexe o discapacitat i s'organitzen segons un conjunt d'objectius o àmbits d'actuació. Des de l'inici de la seva activitat fins a l'actualitat, l'Observatori ha elaborat 3 plans en matèria d'igualtat de gènere i un adreçat a les persones amb discapacitat. D'altra banda, difon informació que permet fer visible les diferents formes de desigualtat i discriminació i les actuacions encaminades a corregir-les, al mateix temps que assessora els col·lectius i òrgans de la universitat que ho sol·licitin. També ha dirigit projectes de recerca competitius i ha participat en projectes europeus. Is part of the work of the World Package 6. L'Observatori realitza diverses activitats obertes a tots els membres del campus UAB. Entre elles, la que més destaca és la celebració del Dia de les Dones Treballadores i cada 8 de març l'Observatori fa un reconeixement a la persona, departament o centre de la universitat que s'hagi distingit per a la defensa dels drets de les dones. La Festa Major de la UAB és també una cita ineludible per a l'Observatori. Diverses campanyes com Sense set de sexisme, Alliberem de sexisme a la UAB o Test a nivell en gènere t'atreveixes han estat protagonistes durant les darreres celebracions. I precisament una de les campanyes que han transcendit més al campus és Comunicació, que convidava la comunitat universitària a actuar i contestar a aquelles situacions de discriminació produïdes al campus. De l'anàlisi i participació, l'Observatori també ofereix formació per a la comunitat universitària. A cada curs s'ofereixen tallers per a l'alumnat, són activitats amb reconeixement de crèdits STS que aborden la perspectiva de gènere des de diferents àmbits professionals, acadèmics i participatius. D'altra banda, juntament amb altres àrees de la UAB, l'Observatori organitza cursos en matèria d'igualtat de gènere dirigits al professorat i al personal de l'administració i serveis. Trying to be heard, we must each of us recognize our responsibility to seek those words, to read them, to share them, to examine them in their pertinence to our lives. That we do not hide behind the mockeries of separations that have been imposed upon us and which we so often accept as our own. The fact that we are here and that I speak these words is an attempt to break that silence and bridge some of those differences between us. For it's not difference which immobilizes us, but silence. There are so many silences to be broken.